Pel que fa a l'aeroport, el Palmer Europa juga demà, ho fa a la pista del tercer classificat, el Lleida. Gabe Rogers i Khalid Moutakabir han fet el seu primer entrenament amb l'equip avui de matí, després d'haver estat presentats ahir hora baixa. El tècnic Xavi Sastre ha anunciat que els dos americans debutaran demà mateix. I ha fet aquest símil que ara sentireu per explicar com n'estan de motivats. Jo he fet feina molt d'anys en cavalls i pareixien cavalls dels bocals. I pareixien un potrillo quan han estat dins el quadre tot el vespre i les molles i comencen a botar i aixecar la cor i aixecar les pates. I pareixien això. I s'han equivocat molt. Però la mitja hora que ja havien pegat les quatre coses i tal i qual, m'han encantat. M'han encantat la seva actitud, han agafat en un moment o en molt poc temps els sistemes.